Hola, soy Toris Bax y estamos encantados de estar tocando en directo hoy en el programa Arctic. Molt bona nit i benvinguts a l'Àrtic com heu vist. Avui hem convidat a seure al nostre sofà vermell la cantant Tori Sparks, que acaba de publicar un nou disc titulat La Huerta i que ens presentarà aquí en directe. Per la seva banda, el nostre expert en llibres, el David Guzmán, ens parlarà de desafiaments tècnics literaris arran de la publicació en català de la novel·la L'Eclipsi, de Perec. Amb l'Esther Casternado farem una ruta arquitectònica per la ciutat. Resseguirem la petjada de l'arquitecte Josep Antoni Coderc, que va deixar a l'Skyline de Barcelona a partir del llibre Recordando a Coderc, de Pati Núñez, i assistirem a una representació especial del Miracle d'Anne Sullivan, dirigida per Ampar López, al Teatre del Raval, amb audiodescripció i també amb llengua de signes. Però primer comencem per les experimentacions narratives singulars, com la d'escriure un llibre sencer sense utilitzar mai la lletra A. Molt bona nit, David Guzmán. A veure, traduït al català, un dels llibres que podríem dir més juganers de Perec, L'Eclipsi. Què tal, Flora? Més juganers, més, exacte, més mítics, no? L'Eclipsi de Perec, La Disparició en francès, perquè aquí vèiem, han segrestat, han robat, no?, amb aquest joc tan xulo que ha fet l'Avenç, la lletra A, perquè efectivament L'Eclipsi és la traducció al català que ha fet Adrià Pujol Cruells. La lletra A és la més comuna nostra. En francès, Perec va jugar amb la desaparició de la lletra E, i no només amb la lletra E, sinó amb Toni Boc, que és el personatge, el protagonista. No? És aquest joc thriller ludolingüístic que, de fet, s'ha convertit, és mític a la traducció. També van fer-ne un equip de traductors a l'Autònoma, es va dir El Secuestro. És un tour de force per qualsevol persona que intenti traduir-ho. Ho ha fet l'Adrià Pujol en català per primera vegada, ho ha fet esplèndidament bé. És el lipograma més famós de la història de literatura, és aquesta cosa d'escriure sense una lletra. I, a més, fins i tot en poemes adaptats, poemes que Perec, a l'original, són de la tradició francesa, i ell agafa, per exemple, un J.B. Foix i li canvia el nom, perquè, no?, perquè Les Irreals Omegues té una A, i llavors li ha de dir Les Il·lusòries Omegues. És a dir, hi ha un joc constant que fa, jo no sé quant temps hi ha estat, però l'hem d'aplaudir molt. Perec formava part d'un grup d'escriptors que ja els hi anava, això, de jugar amb l'escriptura. Exacte, bueno, de jugar, de crear, de posar-se dificultats. Sí. I llavors penso, escriure ja no és prou difícil, diguem-ne, com per sobre fer-te restriccions. L'Olipo, que és com es diu aquesta colla d'artistes i de creadors que l'any 60, encapçalats per Perec, per Raimon Queneau, sobretot, doncs van començar a fer aquest tipus d'autoimposar-se límits, no? Aquesta literatura restrictiva, com per exemple escriure sense una lletra en el cas de la E, i amb aquesta mena de virtuosisme estilístic que els agrada practicar a tots. Parlant d'estilisme, es porta un dels caps visibles del moviment. Exacte, però és algú, com et deia, que no només jugava amb la literatura, sinó que mirava en general la vida des de diferents angles i diferents perspectives. Aquí veiem, aquest Rashomon, no?, amb la qual Kurosawa va jugar amb aquesta... Va qüestionar l'estatut de veritat des del cinema, amb diferents perspectives d'un sol crim. També diferents perspectives, diferents maneres d'abordar un sol fet, és el que va fer Raimon Queneau amb aquest exercici d'estil. No? L'any 74, a partir d'una anècdota mínima, anodina, de fet, un senyor que puja en un autobús, o que és en un autobús, que li molesta els altres a l'hora de seure, després el trobem en una plaça, li falta un botó, en fi. A partir d'això, hi ha 99 maneres diferents d'explicar això. Som l'any 47,
Aquí hi ha una traducció d'Ani Bats i Ramon Lladó, i és una, també un desplegament de tècniques meravellós, anagrames, notes de premsa, de casíl·labs, telegrames, metàfores, fins i tot una versió amb anglicismes, i aquí molt ben traduït fonèticament a l'anglès. No? Un day cap al midday, jo take el bus, i tot això escrit com en català, no? És a dir, aquest joc constant, difícil i fins i tot, doncs això, restrictiu, amb aquest tipus de constriccions que es dedicava l'Oulipo a fer-se. A una obra que ha estat traduïda i adaptava a diferents llengües. Clar, exacte, perquè hi ha molta gent que li agrada jugar amb l'idioma. Jo crec que el català també tenim una colla d'escriptors i de traductors i de gent que s'hi dedica molt reeixida, no? Joan Lluís Lluís ho va fer, una adaptació, no sé dir-ne, adaptació, homenatge, reescriptura olipiana o keneiana de tota aquesta idea d'estil. Més d'un centenar de variacions, en aquest cas, 123 també, hi ha una anècdota mínima, en fi, alguna persona doncs, que vol fer una xocolata al carrer Petritxol, i rep un atac indiscriminat i estrany, i aquí també hi ha un munt de variacions sobre aquesta petita anècdota, jugant, retorçant la llengua fins a límits insospitats. Hi ha homenatges literaris, hi ha Ausiàs March, hi ha Verdaguer, hi ha Esprio, i diferents estils també que reprodueix Joan Lluís Lluís amb una obra que ha estat molt ben resolta i que ha tingut fins i tot doncs, avançaments i ha tingut alguna revisió per part de l'autor. Te'n portes una altra d'homenatge que no. Exacte, una altra que de fet parteix d'un llibre també capital de Raymond Queneau, jugant amb aquestes combinacions. Ell mateix va encarregar-se de fer doncs, un aparell, una mena de màquina de fer poemes, agafa'l, sisplau, i que és poesia, és papiroflexia, és una proposta també de Queneau original, ludolingüística, 10 sonets formats per versos combinables, tots ells amb rima, i a la qual cosa el resultat s'acosta al que diu el títol, 100.000 milions de combinacions possibles. Llavors hi ha aquesta editorial de Mipaix que va fer una, amb l'escola d'escriptura Kafka, amb 10 autors que van fer una versió pròpia de Queneau, amb la qual cosa tu pots agafar, fes-ho si vols, algun vers, i tens 100.000, és a dir... Però clar, és que no te l'acabes mai. Mira't. Està calculat això. Sense menjar ni dormir, saps quan es triga a fer totes les possibles combinacions? Milions d'anys, literalment, a llegir-se totes les possibles combinacions. Què més tens a fer a la vida que llegir la poètica de tota aquesta colla? Està molt ben trobat. També. La poesia també ha jugat molt amb les restriccions, amb el llenguatge. Exacte. Mira, tenim aquí Jean-Pierre Brice, que és un dels autors que surten en aquesta antologia, també, jo crec que antologia antològica mítica d'André Breton, que va publicar l'any 39. Aquí també hi ha un munt d'autors. Ell va seleccionar que tenen aquesta agilitat verbal, no? Alfred Jarry, Arthur Craven, Lewis Carroll, Apollinaire, tots ells havien jugat fins i tot gràficament, caligramàticament amb el llenguatge, textos arriscats, sempre amb exemples de restricció, el de Brice ho és, no? Les dents, la bouche, les dents, la bouche... És a dir, va jugant amb el... fa difícil traduir, hi ha un intent de traducció, però amb el francès també. Hi ha una explicació tècnica de com hi ha aquesta cosa de jugar amb el llenguatge restringint les seves possibilitats. Molt recomanable també aquesta antologia. Altres experiments que tenen a veure amb la narrativa hipertextual. Exacte, és hipertextual perquè té un punt de component lúdic i sobretot de lectura no lineal, no? És a dir, es pot començar per diferents maneres. Una proposta que a mi em recorda una mica aquest llibre infinit de Jorge Luis Borges. Esto no puede ser. No puede ser, pero es. El número de páginas de este libro es exactamente infinito. Ninguna es la primera, ninguna la última. No sé por qué están numeradas de ese modo arbitrario. Aquí tenim, aquest és el Libro de Arena, em recorda, no, aquí pots començar també el Diccionario Házaro de Milorad Pavic per on vulguis i et funciona de la mateixa manera. Expliquem una mica què és el Diccionario Házaro. Els Házaros són un poble que va viure entre el segle VII i X en el mar, a la zona del mar Caspi, eren caçadors de somnis, això ja llavors crea una mitologia especial. Això és un diccionari, sí. És un recull de personatges i de llegendes, també. És un misteri religiós, també. Però sobretot és un festival, a mi em sembla, de narrar de manera hipnòtica i amb moltes vies d'entrada, no? És a dir, per això es diu novel·la lèxic, perquè pots llegir-lo com un diccionari a partir de les entrades dels personatges, la majoria d'ells inventats, pots començar per on vulguis i tens aquesta cosa de... Fins i tot cada llibre està dividit en tres llibres. Hi ha el llibre jueu, el cristià i l'islàmic, segons totes les versions. No? Tot això amb molta metaliteratura, molta història, molt folclore i personatges que es troben després d'haver-se conegut en somnis i que tenen finals tràgics. Tot plegat, a més, al·lucinant aquesta idea de conèixer algú que només has vist en somnis. No? Però que, en fi, i a més té la particularitat que té dos exemplars, el masculí i el femení.
i que només hi ha una, línia de diferència. Però quina línia, no? Quina diferència, quin paràgraf? És molt important, però hi ha els dos exemplars. Pavich també va jugar fins i tot formalment amb aquesta possibilitat. En Calvino també li agradava molt, en sabia molt, de la narrativa hipertextual. Bàsicament perquè, com tota la resta, doncs era un seguidor de l'Olipo, de totes aquestes propostes lúdico-lingüístiques, i és un llibre, en aquest cas, que juga amb les possibilitats de les cartes i, sobretot, del tarot. La importància de les cartes, com en el món de Carroll i de l'atzar, no? que el món del tarot té molta... En fi, bàsicament és la clau i el nucli, i Calvino, que va jugar amb les dues idees en el Castell dels Destins Creuats, que és un llibre doble, que també té la segona part, diguem-ne, i és aquesta cosa de diferents històries i fils narratius basats amb les cartes del tarot. De fet, els personatges es basen en els mateixos arcans i cada personatge explica una història a partir de la carta del tarot que representa, per dir-ho així, no? Que després hi ha barreges, hi ha Ariosto per aquí, l'Orlando Furioso i altres idees, i sobretot aquesta cosa de l'atzar juganera de Calvino amb el tarot, que és un trencaclosques important. Ell mateix reconeix que hi havia una tercera part plantejada, però no va arribar-hi perquè va quedar esgotat, va quedar destrossat físicament i mentalment, sobretot. Va, que vols acabar amb una proposta artística? És un llibre que acaba de fer 50 anys i que ho ha celebrat en una versió no només en paper, sinó també interactiva. Gianberto Vanni, un artista sensacional, que en aquest cas té restriccions formals, perquè cada pàgina inclou finestretes que fan, diguem-ne, oculten la continuació, oculten fins que la gires, no? És la història, per cert, no de final present feliç, d'una nena que, en fi, d'una nena òrfana que acaba en un orfenat i no acaba de ser del tot ben acollida. Es diu Amor, narra aquesta soledat. Jo crec que té un final esperançador, ara que he recordat, diguem-ne, com acaba l'última pàgina, però és un gran final i sobretot un llibre d'una gran bellesa formal i estètica. És una obra d'art que acaba de fer 50 anys, molt ben recuperada i editada amb aquesta doble versió. Té un joc interactiu, diguem-ne, per una editorial molt recuperable que es diu Niño Editor. Moltes gràcies, David Guzmán. Però nosaltres no deixem de parlar de llibres perquè la nostra reportera, l'Esther Castarnado, s'ha proposat descobrir la patja de José Antonio Coudert, que va deixar a l'Skyline Barcelonia a través de l'obra Recordando a Coudert, un relat coral que ens mostra les diverses cares d'un arquitecte obsessionat per crear la planta perfecta. Els grans arquitectes acaben formant part irrevocable de les ciutats on treballen, tot i que més que transcendir l'espai, l'objectiu de Coudert era influir en la vida de les persones. Aquest llibre recull el seu llegat. Començarem la ruta per una de les últimes obres que va signar, un espai on va ser estudiant i professor, i que més tard va transformar per als que seran els arquitectes del futur. Pati, per què calia un llibre sobre el llegat de Coudert a Barcelona? En José Antonio Coudert és una figura cabdal per entendre l'arquitectura que es fa avui en dia. Ha influenciat en moltes generacions d'arquitectes i en realitat hi ha molt poca literatura. Va conviure amb el llegat del moviment modern i amb les avantguardes, però ell no va caure en aquests manierismes. Ell era d'una manera de fer arquitectura que es basava en l'essencial. Amb el llibre hem intentat donar una visió caleidoscòpica sobre el personatge. Hem entrevistat a 21 persones que el van conèixer de prop i gent que va treballar amb ell, com en Josep Benedito. Aquest és un edifici que em va sorprendre molt a l'inici, no el vaig entendre, i que a poc a poc, amb el temps, he anat entenent i apreciant. La manera com els espais flueixen a l'interior, creant racons que els estudiants han sabut trobar-li mil usos, no? És una visita que no hauria pogut fer ningú més. La col·locació vertical dels maons en el revestiment de la façana és un dels trets distintius de l'arquitectura de Coudert, tot i que també era conegut pel seu fort caràcter. S'ha parlat molt del seu caràcter agre, etc., però això no es produïa en la proximitat. Era persistent, insistent, reflexiu,
eternament tornant sobre els mateixos temes fins a buscar una perfecció a la que mai s'arriba. Ell era una persona molt conservadora, que passa que la seva extrema intel·ligència i sensibilitat el van fer evolucionar i inclús tenia un pensament molt social a lo referent a l'arquitectura, pensant sempre en l'usuari final, fos burgès o fos treballador. Tenia una idea molt clara de l'arquitectura com a, com una missió social, com un deure dels arquitectes cap a la societat. Esther, t'he portat fins aquí perquè aquí a Via Augusta hi ha un edifici d'encoder d'habitatges de l'any 66, que és l'edifici Monitor, on a la façana ja veiem els trets principals de la seva arquitectura. Encoder, que era un arquitecte de planta, perquè ell pensava els espais a partir de la planta. Era molt meticulós en la distribució dels habitatges, en on havien d'anar col·locades les habitacions, el menjador, i d'aquí, un cop que tenia la planta resolta, aixecava façanes. Una façana que en realitat retranqueja. Això ho fa buscant la màxima llum possible. Aquestes són les persianes Llambí. Es coneixen com persianes Llambí, que és el nom del fabricant. És com una membrana que permet aïllar-se o no de l'exterior. Ell estava molt obsessionat amb la intimitat de la família. Sí, la família era un concepte importantíssim per ell. Aquesta és la làmpara d'Issa. Jo crec que s'ha convertit ja en una icona de la història del disseny del nostre país. Encoder va treballar durant molts anys millorant-la i que li donava voltes i l'anava millorant i millorant. Si et fixes, mai arribem a veure la bombeta, la font de llum directament, que això el preocupava molt. Evidentment, si veiéssim la bombeta, no? Ens molestaria. L'obsessió de Coder per crear aquesta planta ideal queda reflectida en el que porto entre les mans, el que ell va anomenar la seva herència. Coder pensava que si la vida de una família durante los años era cambiante, ¿por qué la planta de la vivienda tenía que ser rígida? Él lo vivió en su propia familia. Él y su señora tenían cuatro hijos, cada uno con sus habitaciones, y después los hijos marcharon de casa. Por eso crea una planta que pueda crecer hacia arriba y hacia abajo o en el sentido con los vecinos adyacentes. Lo que está en azul claro, en el plano de la herencia, son dormitorios que se pueden adjuntar o ceder. Él era una persona que estaba obsesionado con dejarlo todo listo, preparado, de una manera un poco obsesiva. Es el resumen de sus ideas, su legado profesional para el resto de arquitectos. Doncs recordant l'arquitectura de Coder, que arribem al moment de la pausa després, aquí a l'Àrtic, la música en directe de Tori Sparks. Tornem de seguida. Solo viven por un día, como nuestro pobre amor. Las espinas afiladas no han dejado nada, ninguna semilla que luego crecería de nuevo. De nuevo. Lo que sea,
que hubiese pagado para sentirme a tu lado hoy y siempre. Hay flores en esta vida que solo viven por un día, como nuestro loco amor. Solo hay raíces muertas, no hay nada en la huerta, ninguna semilla que luego crecería de nuevo. De nuevo. De nuevo. Semilla que luego crecería de nuevo. De nuevo. De nuevo. Oh, oh, Rubio, moltes gràcies per interpretar-nos en directe aquest tema La Huerta, que és el que dona títol al vostre últim disc. Jo m'imagino que el sentido final, Tori, d'un músico és hacer un directo, ¿no? Subir al escenario. No sé si us imagináis haciendo música, dedicándose a esto, pero solo haciendo música grabada, CDs, sin subir al escenario. No, en general, de hecho, lo que estamos más acostumbrados a hacer es estar en el escenario. Uh-huh. Cuando llega el momento de hacer el estudio, no es que sea incómodo para nada, pero es como uh-huh. un poco shock al final, porque tú estás acostumbrado al sudor y las luces claro. y tal, y luego tienes que intentar ser lo mismo, con el mismo tipo de alma salvaje, pero controlado uh-huh. para el estudio. Entonces. Ara parlem d'aquest segon disc de la Tori Sparks, però abans us he preparat un perfil de tu trajectòria, Tori, i de tu banda. Vamos a verlo, vinga, va. La Tori Sparks és una música nord-americana que ha barrejat amb encert i duende estils com el folk, el blues o el flamenc. Nascuda el 1983, el seu país natal va editar 4 àlbums de llarga durada que li van valer el reconeixement de la crítica musical especialitzada als Estats Units. Un dia, ara fa 5 anys, la Tori va decidir canviar els paisatges de Nashville pels carrers de fusió, rumba i alegria de Barcelona. Aquí, sola o acompanyada d'amics com els Calamento, li ha cantat al mar i ara s'ha muntat una huerta on en lloc de plantes hi creix música. I amb la seva visita a l'Àrtic avui ens acabem d'adonar que l'única cosa que ens falta aquí, al nostre àtic, és un hortet. Tres parts, molt bona nit. A veure, en el teu hortet, en tu huerta, no nacen ni hortalizas ni flores. ¿De qué está hecho este huerto? Va. Bueno, me ha gustado mucho el concepto de la idea de un jardín como uh-huh. metáfora para un disco, especialmente uh-huh. un segundo disco que viene de las semillas, digamos, que hemos planteado con el primero, el mar. Sí. Es que cuando tomas una decisión en la vida o en tu carrera, van creciendo los resultados, ¿no? Y entonces este disco es esto personalmente y profesionalmente para mí, que la letra habla mucho de situaciones personales, que cosas que han pasado en los últimos 2 años, y también para nosotros este huerta es el crecimiento musical entre los 5, los Calamento y el Rubio.
Has pres moltes de decisions a la teva vida, algunes de molt atrevides. Vamos a hablar un poco de tu biografía, Tori. A ver, tú naciste en Estados Unidos, donde habías publicado ya algunos trabajos en Nashville, que bueno, que diríamos que es la cuna de la música folk, de la música country, y un día coges las maletas y te plantas aquí. ¿Por qué? ¿Por qué decides instalarte en Barcelona? ¿Cómo fue la cosa? Sí, todo el mundo dice que estabas pensando, ¿no? Claro. Pero es porque si ya has estado en Nashville por 7 años, debías sacar 4 discos ahí, y iba viajando a veces 30 días al mes, haciendo conciertos todos los días, a veces sola, a veces con una banda, y después de tantos conciertos necesitas un poco de cambio. Uh-huh. Y he empezado a venir a Europa haciendo más conciertos, y me iba muy bien y quería encontrar un base para seguir haciéndolo. Y no había ningún vínculo personal para mí ni profesional en Europa, y me gustó Barcelona. ¿Y te costó adaptarte a Barcelona? ¿Es fácil entrar en el circuito musical catalán? Creo que, bueno, de hecho, en varios sentidos es más difícil que los Estados Unidos, y en otros sentidos más fácil. Porque ¿por qué? Lo más difícil, por ejemplo, que antes no hablaba ni español ni catalán. Sí, sí, sí. Eso lo hace difícil. Y no conocía a nadie, y también hay ciertas cosas que funcionan diferente. La manera de ver la industria es diferente aquí. Pero lo que lo ha hecho fácil es que me han entrenado muy bien en Nashville, primero. Uh-huh. Y segundo, que hay organizaciones como Catalan Arts, por ejemplo, uh-huh, que incluso, aunque no he nacido aquí, que ellos dan mucho apoyo a la gente que trabaja desde Barcelona y Cataluña, y me han ayudado mucho. Entonces, hasta un punto, de hecho, no han sido tan difícil por el apoyo que hemos recibido de gente como ellos y la prensa. Y por otro lado, ha sido súper complicado, porque cuando cambias de país siempre pasan cosas, ¿no? Muchas cosas. La Tori ara ens presenta el seu segon treball aquí a Barcelona, que es titula La Huerta, on hi sonen cançons tan bones com aquesta. There was a boy, a very strange, enchanted boy. They say he wandered very far, very far, over land and sea. A little shy, he was sad of eye. Nature Boy, que és un dels temes d'aquest treball, que és un clàssic de la jazz convertit en una mena de tango argentí. ¿Esta fusión nace de ti, Tori, o lo trabajáis en el estudio, donde ensayáis con los músicos? ¿Cómo funcionáis? Bueno, el grupo Calamento, que ya fue en trío desde hace años, que existía en Barcelona, y Rubio, el otro guitarrista, ya tenía su carrera, que hacía rock y flamenco y jazz y mil cosas. Entonces, cuando nos hemos conocido todos, al final el resultado musical es una mezcla de las raíces de todos, y no intentamos forzar un estilo, es que cada uno aporte lo que aporta, y al final lo que sale es una mezcla, y luego la gente lo llama flamenco fusión, sí, o lo llama rock o lo que sea, pero para nosotros es el resultado natural de juntarnos. Claro, y la relación con Calamento se inició de una manera puntual, pero parece que la cosa se ha asentado, ¿no? Sí, un poco, bueno, después es como una relación romántica o amistad, o lo que es como una relación romántica entre cinco, pero al final, después de un par de años, si sigue funcionando, coge su forma, y siempre hay cositas, pero en general ya nos conocemos mucho mejor musicalmente y personalmente, y lo difícil esta vez no ha sido decidir si funciona exactamente o no, porque hemos visto que sí, era cómo seguimos evolucionando, y cómo seguimos haciendo algo un poco más diferente para que diferente no nos y más aburrimos. Atrevido. Sí, porque no puedes hacer lo mismo. El Mar, del 2014, era el primer disco. Sí. No pensaba que iba a tener un reconocimiento como ha tenido. De público y de crítica. Sí, exacto. Y de verdad, y esto parece falsa humildad, pero no lo es. Es que yo no esperaba esto. Entonces, como ha funcionado bien, ahora te quedas con ahora cómo lo hago mejor o al mismo nivel, por lo menos, pero espero que mejor. Entonces queríamos ser más atrevidos, por ejemplo, con ciertas versiones y arreglos. Teniendo el reconocimiento, como decíamos, del público y de la crítica, ¿se puede vivir de la música hoy en día aquí en Barcelona? Solo si no duermes, por eso tengo esa cara. Bueno, la verdad, la respuesta de verdad es que hay que hacer muchas cosas. Uh-huh. Hay que meterse en muchas cosas que no tienen que ver con la música, es producción, es marketing, es merchandising, es Facebook. Y la música es un pequeño porciento, por desgracia, pero si tu pasión i tu amor per este pequeño por ciento és suficient, que puede, sí. Va, hem escoltat un clàssic del jazz, Natural Boy, també la Tori s'han atrevit amb un tema tan icònic com La Leyenda del Tiempo. El sueño va sobre el tiempo flotando como un velero.
Aquí us estem sentint, Tori, en un concert que vau fer al Luz de Gas. Clar, és un dels clàssics del flamenc. Ja sabies d'on te metías quan decidisteis versionar-la? Sí, és que lo bueno de venir de otros sitios que a veces empiezas a dar un par de pasos sin saber dónde vas muy bien y como un niño no tienes peligro o sentido de peligro, digo. Y luego, cuando sabes un poco más, te das cuenta de qué has hecho. Sí, sí. Y con este tema especialmente sabía que sería un poco atrevido o un poco, hay que hacerlo a lo grande o quedarte en casa, ¿no? Pero prefiero hacerlo así en lugar de coger el camino siempre más seguro, sí, y más fácil. Por lo menos hablan de ti y recuerden de ti. Exacto. Es un poco bien o por mal, ¿no? ¿Tú cuando viniste a Barcelona no tenías ninguna relación con el flamenco, ¿no? ¿O sí? No, es que sabía lo que era, porque era estudiante de la música y amante de la música, pero no conocía ni un nombre de ningún cantador, ni guitarrista, ni nada, hasta estar en Granada un rato estudiando, porque pensé que si estoy tan cerca de donde viene otro tipo de estilo que no es mío, que debo aprovechar para aprender algo más de teoría diferente, y lo veía como un ejercicio más de educación, pero luego me he enamorado bastante. O sea, primero estuviste en Barcelona y luego te fuiste a Granada a aprender, ¿o? Por un verano solo, para pasar el tiempo, escapar de Gótico, donde vivo yo, que es muy agobiante. Estaba en el Sacromonte aprendiendo guitarra, porque me gustó mucho, pero luego, por suerte, de haber aprendido este vocabulario musical, he podido colaborar con estos músicos en este disco del mar y luego la huerta. El 23 de febrer va ser a la sala Luz de Gas, y desde llavors heu estat girando con este nuevo trabajo. Vamos a hablar de los próximos conciertos aquí en Barcelona, en la ciudad, y cómo os los planteáis. Tenemos primero la gran suerte de estar trabajando con una organización que se llama Spirit 1919, que organizan conciertos en el sótano en el club del Hotel Palace, que se llama Bluesman. Sí. Y estamos el 15 y el 22 de abril. O sea, el 15, que es este sábado, este sábado, ¿no? Y el 22 también, y otras fechas también. Y hablando del 22, es el día del Record Store Day, como dicen aquí, en España, que es cuando muchos artistas sacan vinilos específicamente para este día y hacen actuaciones en acústico en las tiendas. Entiendo, pues, Tori, que vais a sacar vinilo, ¿no? Sí, un vinilo de la huerta. Sí, me hace muy feliz porque un vinilo es algo muy especial, ¿no? Es como una obra de arte al final. Sí. Entonces lo vamos a sacar este día y a las 4 de la tarde estamos en Revolver Records en el Gótico y a las 7:30 de la tarde en Sur con Gracia. Muy bien. Última parte de la entrevista, Tori, si te parece, ¿vale? Es un cuestionario que se llama el Cuestión Àrtic. Yo diré una frase y tú respons amb Àrtic o Antàrtic. Àrtic si es verdad, Antàrtic si es falso, ¿vale? La primera dices: lo mejor de la gastronomía mediterránea es la sangría. ¿Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. No. Hay tantas cosas buenas, pero la sangría es algo que se puede encontrar en otros sitios. Pero los embutidos, pan con tomate, no. Pescado, come on. ¿Y de bebidas alcohólicas, qué es lo que te gusta a ti? Bueno, me he entrenado bastante con vino tinto aquí. Bien. Hay buen vino tinto y también, antes, cuando vivía en Nashville, bebía gin tonics a veces, porque era la única cosa que no me molestaba la voz antes de cantar. Y me decían, es un bebida de abuelos, y ahora mira que es muy de moda. Sí, totalmente. Bueno. Yo creo que ya ha pasado de moda, ¿eh? Por eso el gin tonic, ahora estamos en otra fase. Y mi madre, cuando viene a visitarme, está muy enamorada de vermut. Vamos de vermut. Perfecte, següent, va. Quan tens temps lliure, quan tens temps lliure, li haces classes d'anglès a tu gata, Àrtic o Antàrtic? Bueno, Antàrtic, porque ella me da clases de español al final. Porque creo que solo te entiende en castellano, ¿no? Sí, por eso que ni intento darle clases en inglés, que ella solo me responde en castellano. De verdad, te lo juro. De hecho, si ella aparece en un vídeo nuestro, tiene mucho más vistas y likes y tal, que si nosotros ganamos un Oscar o algo. Ella ¿Cómo es se la llama del grupo. Esta gata tan famosa? Se llamaba Ita, porque era pequeñita, pero es tan mala que ahora solo responde a Bad Kitty, que es gatita mala en inglés. Siguiente, va. Te gusta el flamenco, pero eres incapaz de hacer un zapateado. ¿Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Mi idea. Bueno, yo puedo. No sé, no tengo ni idea. De guitarra un poquito, pero no puedo bailar nada. Sí, a clases de flamenco, de baile, ¿te has apuntado alguna vez? No lo he hecho. Que yo me defiendo más o menos con las palmas, pero bailar no tendría que estar haciendo vermuts por muchos días. Siguiente, va.
aunque Barcelona está llena de gente de fuera, la mayoría de tus amigos son catalanes, Àrtic o Antàrtic. Supongo que Àrtic. Àrtic porque españoles y catalanes, sí, gente de aquí. Sí. Porque cuando me mudé aquí, los músicos y mis mejores amigos que he conocido son, de hecho, han sido casi todos catalanes y gente que han vivido otros sitios como de Zaragoza o de Madrid y viven aquí por negocios. Solo en los últimos 2 años o 3 he empezado a conocer a gente que hablan inglés, sí, como The American Society of Barcelona, que hacen buen trabajo ayudando a la comunidad y tal, pero antes no conocía a nadie que hablaba inglés. ¿Iremos a Túnez a presentar el disco? Me gustaría mucho, solo que tendríamos que encontrar una gira bastante gorda para poder pagar los gastos, claro, para decirlo para claramente. Cuenta, claro. Sí, porque es caro, pero me gustaría mucho porque mis amigos y mis fans ahí, claro, están un poco tristes ahora, dicen, nos has abandonado, sé que se come mejor allí, pero no nos hagas esto, tal, me gustaría. Está bueno, va. La televisió t'ha ajudat a popularitzar la teva música. ¿La televisió? Sí, mucho, porque la verdad es que la prensa en Europa, una cosa que he encontrado es que quizás con la excepción de Inglaterra, que en general si no les gusta lo que haces, no te hacen caso. Si les gusta, te hacen caso, te promocionan. Entonces, en la mayoría de los casos, cuando hemos estado en la tele, como hoy, o hemos estado en Leitmotiv, en Madrid, sí, con Buenafuente y tal, te han invitado porque les mola lo que haces. Sí. En los Estados Unidos hay una tendencia de invitarte para machacarte un poco. Entonces, yo prefiero de verdad la manera de hacer la prensa aquí. Pero puede ser que habéis tocado en alguna serie o algo así, o tengo mal la información. Un tema mía que se llama Cold War, que luego hemos hecho una versión por Bulerías en el Mar, pero la versión original de 2007 ha aparecido en una serie que se llama Mentes Criminales, por ejemplo. Sí. Esto ha ayudado mucho al nivel de promoción y luego hemos tenido la gran suerte de contar con apoyo de la prensa, de hacer actuaciones en la tele y tal. Y siempre ayuda mucho porque luego el abuelo de tu vecino te llama, sí, te he visto. Doris Parks, muchas gracias. Molts èxits. Recordem que toqueu el 22 d'abril a Revolver a les 4, a Surco a les 7:30, coincidirà amb que troben el vinil d'aquest disc. I el sábado, este sábado, 15, en el Bluesman Cocktail, sí, Bar, que està en la Gran Via. Sí, sí, està, no? En el, sí, Hotel Palace, en el, sí, sótano. I hay que llamar y reservar mesa porque es muy pequeño. Es gratis, pero hay que llamar porque no quiero que la gente se quede fuera, ¿sabes? Doris Parks, que vagi molt bé la gira. Moltíssimes gràcies, Tori. Va, nosaltres ara deixem la música i anem al Teatre del Raval. Allà s'hi representa el miracle d'en Sullivan, la història real d'una noia nord-americana que a finals del segle XIX va aprendre a parlar tot i no sentir. I nosaltres hem anat a una representació ben especial amb audiodescripció i també amb llengua de signes. Mírala, no puede ver. Fíjate en sus ojos. No ve. Ni oye. Al gritar... Doncs fa anys que vaig veure la pel·lícula i em va deixar un record molt entranyable. I vaig pensar que algun dia la podia posar als escenaris. El meu interès per aquesta obra ha estat realment un interès, jo crec que... està obsessiu, perquè són 20 anys que tinc aquesta obra al calaix, 20 anys. Perquè és una obra amb molta dificultat per portar-me un escenari. Fa tant temps que no et veig, que els meus ulls et descobreixen de nou. I avui és un dia especial perquè tenim una sessió que està feta amb audiodescripció i també amb el llenguatge de signes, perquè totes aquestes persones puguin gaudir d'aquesta peça, ja que és un homenatge a ells, que millor que puguin gaudir d'ell. Jo interpreto el personatge de la Helen Keller, que era una nena sordcega, que bueno, es va quedar així per una malaltia que va tenir als 19 mesos, i com que en aquella època no se sabia res de tot això, doncs va estar incomunicada totalment, es va estar criant com gairebé un animalet. Fins als 7 anys, que va ser quan va arribar l'en Sullivan a casa seva. Jo interpreto l'en Sullivan, és una dona jove que per treure d'un pou a la Helen Keller, que està desatesa per manca de recursos, no?, per connectar-la amb el món, en realitat és també una lluita per salvar coses que ella de la seva vida s'ha marcat com a reptes. Crec que és molt bonic perquè la seva lluita té molt d'una entrega i d'una dona dura, però alhora té molt a veure amb l'amor.
fas, tisc. El primer que ha d'aprendre és que cada cosa té un nom. Bona. En realitat, com moltes coses de les que et passen dintre del teatre i de la vida, de vegades te n'adones que estàs carregat d'estereotips, no? Maneres de fer i d'etiquetes que són limitadores per convenció, no perquè els éssers humans ho vulguem. No? On my face, how we talk with our mouths. She felt the vibration of the spoken word, the vowel, i, she felt it, i, He connectat molt amb ella d'això de sentir-te incomprès, perquè d'alguna manera tots a la vida en algun moment ens hem sentit que no ens recolzaven o que creien que nosaltres no érem capaços de fer una cosa. I la Helen, o sigui, com es pot observar en l'obra, és així tota l'estona, o sigui, es passa tota l'obra intentant-se fer entendre, intentant descobrir coses, investigar. Ella era superintel·ligent i volia coses concretes i ningú l'entenia i no sabia com fer-se entendre. I am not perquè fa tant temps que no et veig que els meus... Doncs ja ho sabeu, el miracle d'en Sullivan al Teatre del Raval fins al proper dia 27 amb audiodescripció la funció del dia 20. Ara podeu prendre nota de les propostes que us fem a la nostra agenda àrtica. En aquesta setmana, marcada per la religió i les divinitats, la Seca Espai Brossa proposa un espectacle sobre el més enllà i la por a la mort. O és una creació col·lectiva que narra el viatge iniciàtic d'un rei semidiví a la recerca de la immortalitat. El text està basat en l'epopeia de Gilgamesh, l'obra èpica més antiga coneguda per la humanitat. Aquesta fugida de la mort dirigida per Edgar Alemany es presenta com un conte nòmada amb formes orientals de teatre i llenguatge escènic molt contemporani. La companyia francesa Cage porta aquesta proposta a l'escenari de la Seca fins al 7 de maig. Si hi ha un lloc a Barcelona on el món diví és gairebé palpable, aquest és la Sagrada Família. Un edifici màgic que per Setmana Santa lluirà les seves millors gales. A la façana de la Passió, Antoni Gaudí va voler expressar la crueltat de les últimes hores de Crist a través de 12 grups escultòrics. I justament demà, sobre aquesta façana, s'hi exhibirà una il·luminació especial que servirà per narrar la passió i mort de Jesucrist. Entre les 8 i les 10 de la nit hi haurà 3 representacions d'uns 15 minuts aproximadament. Podríem dir que la virtuositat també és un do diví, només a l'abast d'alguns escollits, com per exemple el David Pastor. El trompetista valencià domina el seu instrument com ningú i és que porta des dels 9 anys formant-se i practicant. En la seva llarga trajectòria ha gravat amb músics com Celia Cruz, Lolita, Michael Bublé o Seguridad Social. Però és amb la seva formació New Roots, en la seva faceta més jazz, on fa lluir la seva trompeta al costat del teclista José Luis Guard i el percussionista Pere Fubet. Aquest any han publicat Motion, un disc que fusiona el jazz més avantguardista amb estils com el rock, el funk o la música brasilera. Divendres presentaran aquest treball en 2 sessions a la Sala Jamboree. Doncs amb l'agenda hem arribat al final del programa, marxem i ho fem amb la música de Boss Hogg. Feia 17 anys que la banda de Cristina Martínez i la seva parella, John Spencer, no treien disc nou i semblava que la mescla de punk i blues era una cosa del passat. Doncs no, ara els dos excomponents de la banda mítica Pussy Galore acaben de publicar aquest Brut X que veieu, que tinc aquí a les mans, amb què ens acomiadem. Fins demà, molt bona nit.